L'Olleria va celebrar la commemoració del Dia del Llibre i ho va fer amb un gran nombre d'activitats que es celebraren durant tota la jornada del dimecres 23 d'abril. Després de tot el matí d'activitats, les nostres càmeres acompanyaren els veïns de l'Olleria durant la vesprada en la que la contacontes Almudena Francés va fer gaudir als més menuts amb la intenció de fomentar la lectura entre ells. ¿Pero el ayuntamiento sabe quién estaba? No, y algo así, que es lo que me manda. Así. Ramón Alguacil. Y vamos a venir a la Rancella. A continuació va tindre lloc l'entrega de premis del concurs L'Olleria Llits posat en marxa per la Regidoria de Cultura a través de la Biblioteca Municipal. Un concurs que estava immers dins de les activitats de commemoració del Dia del Llibre. L'Olleria Llits és un concurs d'Instagram que promou la biblioteca i consisteix en fer fotografies que facin referència a qualsevol aspecte del món del llibre i la lectura o que incloguen un element diferenciador i identificable de l'Olleria que ajuda a donar a conèixer els aspectes més rellevants de la seva cultura o un paisatge del municipi. Rematem el dia d'avui en un concurs d'Instagram que ha organitzat la biblioteca a través dels hashtag Olleria Llits de biblioteca 23 d'abril, en el que han fet el concurs de fotografia, hem entregat els premis. El premi és un lot de llibres i una rosa. És un xicotet detall a les persones que han volgut participar en aquest concurs, agrair a tots que han volgut participar, que han vingut a passar l'espai el dia amb nosaltres, i sobretot també volia agrair a les dues persones que han participat en el que és el xicotet llibret que hem donat, que és Àngel Mateu Cano i Lorena Corcoles, que han fet la seva aportació literària en el dia d'avui. En aquesta segona edició han participat 35 persones en un concurs que estava obert a tot el món, sent l'edat a partir dels 13 anys. Pensava que podria ser divertit i he volgut plasmar en la fotografia la lectura i alguns monuments, en concret un monument de l'Olleria que m'ha paregut simbòlic, com és la Font Nova. I res, ha sigut una satisfacció per a mi haver guanyat aquest concurs. Ha sigut divertit i res, m'ho he passat molt bé. Els guanyadors s'emportaren un lot de llibres i una rosa.